Val a dir que Rafael Torres ha fet balanç de govern del primer any de la legislatura, indicant que la gestió d'ajust és necessària per sortir endavant. Nosaltres, el seguit de govern, des que vam accedir a l'Ajuntament a partir de dia 11, vam marcar molt clar que la situació econòmica en el nostre municipi era difícil, era complicada, però que tenia possibilitat de solució. Per això vàrem marcar la prioritat en la despesa. Nosaltres, la fuga de ruta que marcàrem va ser potenciar les polítiques socials, serveis socials, tot allò que fa referència a cobrir les necessitats bàsiques dels nostres ciutadans. Per això estem col·laborant pràcticament amb tots els ciutadans que s'adrecen a serveis socials en diferents ajudes. El principal compromís ha estat el de sanejar les arques municipals i fer front a l'actual situació econòmica. Aquest any que ha passat, bueno, doncs en el plantejament de la legislatura ens van trobar en que tenien dificultats si continuàvem en la línia que tenia, doncs, a poder tenir dificultats per pagar les nòmines, a tenir dificultats per pagar la seguretat social, a tenir-nos que plantejar llevar serveis i també una part molt important de no poder pagar les factures, la despesa de proveïdors, que això ocasionava, doncs, una tensió i un problema greu a l'Ajuntament. Avui, passat un any, pagant les nòmines, pagant la seguretat social, pagam els nostres proveïdors, no llevam cap servei municipal i han congelat la majoria dels impostos municipals, com és l'IBI. Ara, després de la feina feta, l'Ajuntament ha assumit nou compromisos, derivats del pla d'ajust realitzat, i que passen per pagar les factures dels proveïdors a 40 dies i no generar més despesa extrajudicial.